problema greu que tenim a Mallorca és que moltes barques i molt menys amarraments del que són necessaris. Una solució podria ser tenir la barca a terra, al moll, i només tirar-la dins la mà quan la vulguem emprar. Però passa que els llots destinats en això als ports són també insuficients. L'altra solució, tenir la barca, no sé, a Can Ostre, i tirar-la dins la mà a una rampa. Problema, les rampes. Ai, les rampes. Què passa? Passa que també les rampes són insuficients i, a més, han de pagar per tirar la barca dins la mà. Calvià té 54 quilòmetres de litoral i 5 ports. Hem anat allà per veure com s'ho fan. Els ports esportius i d'esbarjo, defensats per uns i criticats per altres, acullen tot tipus de vaixells. La majoria d'embarcacions, sobretot les de grans eslores, hi romanen tot l'any. Però n'hi ha d'altres, les més petites, les que es poden transportar per terra en vehicles particulars. Moltes d'aquestes romanen a llars particulars i magatzems nàutics terra endins i les llancen a la mà en determinats dies. Per fer-ho sense aquest tipus de despesa, necessiten una rampa pública i al llarg de la costa mallorquina n'hi ha ben poques. En tota la costa de Calvià, per exemple, no n'hi ha cap. Els que no tenen lloc d'amarrament a cap port, no els queda altre remei que anar al port d'Andratx o a Palma. Sí, això crec que és una reivindicació des de fa molt d'anys que s'està demanant que se faci una rampa pública, lògicament, com hi ha altres municipis, costaners, no? És una llàstima que la nostra zona, tenint tanta costa com tenim, no hi hagi una rampa que qualsevol persona, el cap de setmana, en sa família, pues, pugui tirar una barqueta i pugui disfrutar pues, de la nostra costa, que és tan, tan hermosa, no? Entonces, el problema és que hi ha molta de gent que té barques d'eslores de fins a 6 metres, sòdiats, semirrígides, i el problema és que no els poden tirar, perquè en tot Mallorca hi ha molt poques rampes, molt poques, algunes d'elles són de pago, poques que siguin públiques, i és un gasto pues, per la gent que té aquestes barquetes. Allò me pareix una vergonya, perquè mira quantes barques hi ha, i has de fer coa, i per treure igual, i tot. Sempre estem igual. El que no té dos bets s'ha de cercar sa vida i si no pagues, 3 o 4 puestos comptats tens. Pues un amarrament de 6 metres més o menys costant 3.000 euros anuals. Si venen i la volen botar en so travel, en sa grua, són uns 65 euros cada vegada. Treure-la i tornar-la, posar-la dins aigua, tornar-la a treure, 65 euros per cada vegada. La manca de rampes públiques, a més de perjudicar organitzadors d'esdeveniments marítims, fa que sembli paradoxal que al llarg de la costa mallorquina n'hi hagi tan poques. Perquè nosaltres a vegades organitzem campionat de Balears, sobretot d'embarcació fondejada o de fluixa, coses així, i mos implica el fet de que molts de participants no puguin venir en la seva embarcació per tirar-la per una rampa degut a la manca de la dita rampa, no? Tenint la barca en el graix, no la poden tirar perquè no hi ha rampes, no la poden tenir un port perquè els ports són molt clars, i sobretot tenint en compte que estem xerrant d'un sector que econòmicament és el segon o tercer més fort després de l'hostaleria, el tenim totalment aturat. No hi ha facilitats, no hi ha ajudes. Si queremos protestar porque no tenemos sitios públicos donde tirar la barca. Todos los sitios donde hemos ido a preguntar o nos hacen pagar o hay listas de espera de 7 años, 5 años y nos encontramos siempre con este problema. Des de demarcació de costes en defensen que si no hi ha rampes públiques és per falta de peticions. De fet, en el municipi de Calvià ja n'hi ha algunes en projecte. Nosaltres com actuem quan hi ha una petició? De fet, ara a Calvià ha vingut una sèrie de gent que té barques d'aquestes característiques petites i que van a tirar i que necessiten una rampa. Ens van demanar que si podien fer a Platja Palmira una rampa d'aquestes. Nosaltres a Platja Palmira estem aprofitant que s'ha enderrocat un edifici, que era un hotel, els Maripins, i el projecte futur de desviar el torrent per engrandir la platja. Engrandir la platja de forma natural, és a dir, que se vagi fent una distribució de serena. Nosaltres dins aquest torrent tenim pensat fer una rampa per a aquestes embarcacions. Bueno, estem estudiant per a ficar dins una programació que hi hagués un altre portals.
i una tercera, que és una antiga rampa que està... El portal ja n'hi havia en el seu moment. I una altra tercera que està en unes condicions d'ús no adequades, que és la zona de la costa de Blanes. Aquestes són les tres que estem estudiant en aquest moment. Tot sembla indicar que a Port Adriano s'està construint la primera rampa semipública del municipi. Mig pública, perquè podrà ser emprada pel Club de Vela i el Veïnats del Toro. Amb tot, s'ha de tenir en compte el problema afegit que suposen el vehicle amb el remolc. Bueno, nosaltres la iniciativa que vàrem prendre, perquè era una demanda tota la vida del Toro, precisament perquè aquí no hi ha que el viatge cap puesto per tirar la barca, cap rampa pública, que diguem, pues vàrem fer com a promesa en el poble que quan fessin l'ampliació faríem, a més, una rampa perquè ells poguessin tirar les barques per aquí. El principal problema de les rampes és que ve el cotxe i el remolc, i aquí els problemes que no es pot sempre ens quedam sense puesto, i per això ho hem de limitar un poquet, i serà limitat en principi en el veïnat del Toro. Es tracta, per tant, de voluntat per part de les administracions implicades. Deixar la barca a la mà suposa dos llocs d'aparcament a terra. Ben combinades les dues situacions, faran més proper l'ús públic de la costa al ciutadà. De que nosaltres hem de procurar, i bàsicament la llei de costa el que procura és que la costa tingui un ús públic i que, a més, se facilitin als ciutadans l'accés a la costa i a la mar. I aquest tipus de rampes tenen una funció concreta que facilita aquest accés del ciutadà. Per tant, nosaltres no es castiguen res, ni molt manco, tot el contrari. És a dir, estem a favor d'aquest tipus d'actuacions, que a més són actuacions de baix impacte, que no tenen gran infraestructura i que, en canvi, tenen una utilitat per molt d'usuaris alta. Així, s'evitaria la saturada imatge que ofereixen algunes xales i platges de l'illa a l'estiu. Centenars de llanxes i barques romanen ancorades nit i dia al mateix lloc, improvisant ports sense pantalans que lleven espai als banyistes i impedeixen gaudir i admirar el paisatge.